del seu futur. El seu preu són 4 milions d'euros i el Club Balear vol que quedi millorant-li les seves condicions econòmiques actuals. De la possible sortida de Marco Asensio n'ha parlat després de l'entrenament Pau Sandrós. El defensa ha reconegut que seria una baixa molt important per a l'equip vermell. Hombre, és un jugador amb molta qualitat, no? Jo crec que és un jugador de més projecte de futbol i està clar que seria una baixa important, però bueno, hem de fer feina en el que tenim i sempre, jo sempre he dit el mateix, no? Els que estiguin a tope i així sortirem endavant.